Benvinguts a Palamós i a les seves famoses gambes. Farem una volteta pel mercat mentre les subasten i després anirem a bordo i les cuinarem. M'acompanyeu? Per mi fer país seria fer descobrir a la gent que ve a navegar amb nosaltres un món que de terra endins és molt diferent del que hi ha aquí. Tothom menja gambes, però menjades aquí són diferents. I aquí us vull presentar la Margarita. Guaiteu quin peix té, especialment aquest. Aquest peix porta aquestes perletes i no hi ha cap dona de pescador que abans no portés alguna cosa. Jo porto les arracades. Veureu el lloc on es subhasta la gamba i com arriba. Fent país té la gran avantatge que presenta activitats de proximitat, la gent gaudeix de prop i és la garantia que és un servei de qualitat. El tas de mar i gambes és una experiència singular. Garantir que les gambes són acabades de pescar, embarcar, banyar-se, cuinar-les subtilment sobre una capa de sal i menjar-les amb un vi que necessàriament ha de ser una denominació origen Empordà. Per tant, aquest fent país és territori. No és res més que gaudir d'un producte local que té molta anomenada i amb un entorn de privilegi.